Al bar Queimada nivell Q, els jocs de taula s'han fet amos i senyors del local. Ha estat gràcies al seu propietari, en Valentí, que des dels anys 80 aplega jocs de taula perquè els clients del bar hi puguin jugar. Ja en té uns 450 i s'amunteguen per les estanteries i les parets. Jo tenia un neguit i volia fer algo diferent. I un bon dia un client em va entrar en un joc de taula, allò em va sorprendre i vaig dir que sí, on havia comprat en allò i n'hi havia més. Clar, l'home es va riure, diu, sí, clar, és una botiga de jocs. Vaig anar a veure la botiga de jocs i quan vaig veure el que hi havia vaig dir, això és el que vull fer. Jo penso que el que vol la gent és estar al costat d'una persona, no tindre una màquina, no utilitzar el virtualisme. Els clients del Queimada comencen la setmana amb el Friki Dilluns, una mena de competició en què es puntuen totes les partides i se'n fa un rànquing. Tot i la gran experiència de molts jugadors, al bar tothom pot llançar els daus. Jo vaig entrar aquí sabent els jocs típics de taula, que són el Pictionary, el Trivia, tots aquests que sap la gent normal, però aquí no juguen aquestes coses normals, juguen a altres coses. Llavors acabes aprenent jocs que no sabies que existien, però que t'enganxen. Juguem de tot, des de party games, que són coses més familiars, a coses més denses, a Eurogames, que són jocs sense atzar o amb molt poc atzar, on al final tot és optimitzar els recursos o les mecàniques que et proporciona el joc per treure el màxim rendiment. Un altre exemple de bar lúdic és el Michael Collins Pub. Els dimarts, una cinquantena de persones es reuneixen en aquesta sala per jugar al quiz, una mena de trivial en què els concursants han de respondre preguntes de cultura general. Es la primera vez que vengo, me ha planteado el plan Adrián y me pareció un plan diferente y muy entretenido, ¿no? Aparte, que no sé, yo siempre había asociado el trivia a un momento así más casero y tal, pero poderlo hacer en un sitio con gente que no conoces compitiendo y me parece muy divertido. Evidentemente que amb els jocs socialitzes més i coneixes més gent i tens l'oportunitat de crear relacions que normalment no crees si estàs només prenent un cafè, ¿no? Ja sigui combinant cartes, daus o responent preguntes en grup, cada cop més bars aposten per activitats que complementen la beguda i el menjar i han trobat en els jocs un aliat molt beneficiós.